Hola, bona vesprada, com esteu? Moltíssimes gràcies per haver vingut avui així a la Casa de la Dona de Torrent. Este acte que té a veure amb l'aigua potable i amb la privatització de serveis públics i la lluita que estem portant des de l'Ajuntament de Torrent, tant en l'anterior legislatura amb Víctor Medina, que va estar al càrrec d'eixa comissió d'anàlisi del model de gestió de l'aigua, com en aquesta legislatura en què el nostre company Xavi Martí, que és assessor de grup i que de sobres el conegueu, és el que està ara mateix com a membre en el Consell d'Aigües de l'Horta. Veieu que tenim uns convidats de luxe per a parlar sobre serveis públics i posar en valor aquestes lluites que no només fem des de Torrent, sinó que s'han fet des de diverses institucions. Jo vaig a ser molt breu, simplement us vaig a donar la benvinguda. En acabant parlarà Xavi Martí des del punt de vista de conseller d'Aigües de l'Horta i tot el bagatge que té com a assessor de grup, que té una certa perspectiva de tots els problemes que han tingut a veure amb l'aigua des del grup municipal de Torrent, i després tindreu la sort i l'honor d'escoltar a Àlex Ruiz, exalcalde de Bellreguard, a la regidora de Ripollet, Pilar Castillejo, que a més forma part de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública, i també al nostre senador, Carles Mulet. Sense més preàmbuls, després de donar-vos les gràcies de nou per la vostra atenció i per la vostra rebuda, vaig a donar-li pas al nostre company Xavi, que us explicarà un poc la perspectiva torrentina sobre el problema. Sí que volia afegir una cosa, després hi haurà un torn de preguntes i d'intervencions per part del públic, que creiem que és el més important, no tant fer una xerrada unilateral, sinó que hi hagi una certa interacció. Per tant, anem a fer unes intervencions relativament curtes per a poder després poder debatre o poder complementar les opinions dels companys i companyes amb totes i tots vosaltres. I en aquest sentit, si hi ha alguna pregunta que ha de respondre o Víctor Medina com a exmembre d'aquesta comissió, expresident, perquè en aquell moment va ser el president de la Comissió d'Anàlisi de la Gestió de l'Aigua Pública, o nosaltres mateixos com a membre del Consell d'Aigües de l'Horta, o jo que estic ara mateix en el lloc en el que està Víctor, doncs podem respondre-vos, ens afegim a la taula i responem un moment. Però jo crec que és interessant veure les experiències d'altres companys i companyes des d'altres institucions i altres àmbits territorials. D'acord? Per tant, vos deixo amb Xavi Martí i que ens expliqui una miqueta la perspectiva torrentina. Gràcies, Pau. Bé, per ubicar-nos un poc de l'escenari que tenim a Torrent de cara al 2023, que és quan s'ha de produir la renovació, perdó que no se m'escolta, la renovació de la concessió o la remunicipalització en el seu cas, hem d'explicar un poc què és Aigües de l'Horta i com opera Aigües de l'Horta, com subministra l'aigua tant a Torrent com als municipis del Consorci, que ara explicaré exactament quins són. Bé, l'empresa Aigües de l'Horta naix en l'any 96, mitjançant un acord de creació amb un soci privat, que en aquell moment era Hidra, després es va transformar en Hidraqua i ara directament ja és una filial de la multinacional francesa Veolia, que recentment ha adquirit a una altra multinacional, que era Suez. Per tant, com podeu veure, l'absorció i aconseguirem la concentració de certes empreses sobre el sector de l'aigua pública en Europa, i en el cas en concret d'esta empresa arriba inclús al 80% en alguns estats. Bé, dir que en aquell moment l'elecció del soci privat mitjançant el contracte es va dur a terme per 25 anys. La pròrroga, per tant, el contracte s'acabava en l'any 2021, però s'ha prorrogat 2 anys més, perquè no s'havia fet cap moviment en el sentit d'intentar continuar en l'empresa o remunicipalitzar-la. Nosaltres, des de Compromís, al ple d'octubre del 2016, i mitjançant també el nostre company Víctor Medina, es va crear una comissió de seguiment de l'estudi de model i gestió del futur d'Aigües de l'Horta. Això va cristal·litzar en un plenari de l'any 2019, en el qual se va crear ja oficialment la comissió, després de 3 anys. I ara, actualment, en aquests moments, després que l'Ajuntament i l'equip de govern encarregara aquest estudi a una consultora, s'anomena PWACS, ha tret un informe que entenem que d'ací poc, en poc de temps, anirà al plenari a debatre's
i a votar-se, almenys aquest dictamen que s'ha fet a modus d'informe privat. I bé, un poc aquesta és la situació que tenim en quant a la composició. Aigües de l'Horta té un Consell d'Administració i té una Junta General d'Accionistes. En el Consell d'Administració n'hi ha 4 per la part privada i 6 per la part pública. La part pública representa el 51% i la part privada el 49%. I el Consell d'Administració només n'hi ha 2 actors. Una que és l'alcalde de Torrent en representació de tot l'Ajuntament i l'altra és una empresa en representació de la privada, d'Hidracua. A més, com vos deia abans, a banda de subministrar aigua al municipi de Torrent, també subministra aigua a Xirivella, Aldaia, Picanya, Beniparrell i Alfara del Patriarca. Ara, si David anirà passant-vos algunes imatges, els 11 milions de metres cúbics és el total que subministra d'aigua Aigües de l'Horta, del qual, no sé si podeu veure les xifres, però són aproximadament 6.300 a Torrent i la resta als municipis del Consorci. Si abaixes un poc la imatge, ahí es pot veure l'origen de l'aigua, que això és molt important perquè després explicaré un poc quina és la política de l'empresa en el subministrament d'aigua a Torrent i al Consorci. Com podeu observar, posa 47% Enxi, 47% Pou Ciutat de Torrent i 6% Pou Sorteta. L'aigua de l'Enxi és aigua de superfície, és aigua que ve dels rius, i l'aigua dels pous és aigua d'aqüífer, és aigua subterrània. Quin és el problema principal que té l'empresa en general i per què opera com opera? Perquè bàsicament el que fa és que l'aigua de superfície no té nitrats i l'aigua de pou té nitrats. Aleshores, el que fa l'empresa és sempre estar fregant en el límit legal, que són 50 partícules per milió de nitrats, i va mesclant, va barrejant l'aigua de pou amb l'aigua de superfície, de tal manera que sempre queda per baix del nivell de 50 ppm. 50 ppm és el nivell que marca la Unió Europea. Si te'n vas a altres països és inferior. Per exemple, als Estats Units, a partir de 40 ja es considera nociu. O sigui que nosaltres, segons els estàndards dels Estats Units, ja estaríem subministrant aigua nociva per a la població, especialment per a les embarassades, que és on més incidència, i els neonats, que són els on més incidència tenen els nitrats. I això és un poc seria la composició. També és important parlar perquè l'empresa que vos he comentat que ha fet l'informe entra a parlar del que són les pèrdues del que seria la xarxa, de la xarxa de distribució d'aigua. En el cas de Torrent, si abaixes un poc, perquè hi ha moltes xifres de diferents consums, ara hi està, abaixa més, ahí està. En l'última línia, la mateixa empresa afirma, això no són dades que se les hem inventat, que el que és a Torrent, l'eficiència de la xarxa és del 71,3%. Això vol dir que es perd aproximadament el 29% de l'aigua que se subministra per les canonades. És a dir, ho dic perquè moltes vegades se li diu a la població que fa esforços d'estalvi d'aigua i tal, i els que haurien de fer un esforç en renovar la xarxa i en un poc acondicionar el subministrament d'aigua haurien de ser les pròpies empreses que la distribueixen. Això seria en el cas de Torrent. No tinc les xifres així en document perquè no està, però jo les he calculat, i en el cas del Consorci és encara superior. Les pèrdues serien del 30%. A més, dir-vos que el que serien les emissions de CO2, de carboni, l'empresa actualment està en 90 tones anuals d'emissió de carboni, la majoria provinents de vehicles del parc de vehicles. Cap dels vehicles que té actualment Aigües de l'Horta és ni híbrid ni elèctric, són tots de vehicles de combustió interna tradicionals. Això seria un poc tocant tots els temes, tant la distribució d'aigua com el tema més mediambiental. En quant ja parlant de l'informe de la consultora PWACS, és explicar-los molt ràpidament perquè l'informe és molt extens, té més de 120 pàgines. Simplement és dir que la consultora analitza els models de gestió entre gestió directa
i gestió indirecta. La gestió directa alhora la divideix en diverses formes de gestionar-la, que seria directament per l'Ajuntament o per un organisme autònom, perquè si alguna persona decidís de Torrent, això, un organisme autònom, per exemple, seria la Fundació Esportiva Municipal, seria aquest tipus de funcionament. Per entitat mercantil municipal i per empresa municipal directament. Això seria la gestió directa, i la gestió indirecta seria per soci privat, que seria donar-li tota la gestió al soci privat a canvi del 4% dels ingressos anuals, i una altra que seria l'actual model que tenim ara a Torrent, que és empresa mixta, per la qual se li cedeix al soci la gestió i el control de l'empresa, llevades consells d'administració que se convoquen, però la gestió del dia a dia és de la part privada, i l'informe tarifa un 3% d'ingressos per a l'empresa, més, evidentment, la part de l'accionariat del 49% que s'emporta tots els anys de guanys, de beneficis. En els últims anys, s'ha de dir, aproximadament de 10 anys cap així, que els beneficis d'Aigües de l'Horta han variat, han fluctuat aproximadament entre el 1.000.000 i el 1,5 milions d'euros, depenent de l'any i de la problemàtica que hi ha hagut cada any. Aquesta empresa valora únicament el futur de com seria el millor model des d'un punt de vista economicista, és a dir, ell calcula el que serien els beneficis abans d'impostos i arriba a la conclusió que la millor opció, la que més beneficis dona, és la mixta. Ara explicaré quin nivell de beneficis diu l'empresa que donaria cada model. En la gestió directa i en els organismes autònoms donaria 7,3 milions de beneficis. En les altres dues modalitats de gestió directa, que serien el de l'empresa o entitat municipal, serien 8,7. En el cas de donar-li totalment a una privada serien 11 milions i en el cas de l'empresa mixta 11 milions i mig. Però, clar, com vos deia, això té trampa, perquè, clar, són els beneficis abans d'impostos. Però, clar, aquests beneficis, en el cas de l'empresa mixta, després n'hi ha que repartir-los, perquè si se segueix l'actual model, el 49% és per a la privada. Per tant, estaríem parlant que l'Ajuntament d'aixòs 11,5 s'acabaria quedant només 5,9. Els altres 5,67 serien per a la part privada. Per què l'Ajuntament i el govern li encomanen a aquesta empresa aquest informe? Després la nostra companya Pilar també parlarà un poc de l'experiència de lo que és l'àrea metropolitana de Barcelona i de com funcionen aquest tipus d'empreses, que encarreguen informes ad hoc a empreses amigues per a que diguen el que ells volen que diguen, que és un poc la conclusió de l'informe que ens han passat als grups municipals. I bé, això seria un poc el resum que faig. Jo, una de dos, si vols, o donem pas ja al primer això, o si algú té alguna pregunta, alguna qüestió sobre el que he comentat, o algun dubte. Ho dic perquè anem un poc... Sí, Ricard, digues. Jo soc de Xirvella, Ricard de Xirvella, simplement perquè vos faré una idea de la magnitud d'aigua que està en Xirvella calcularem que eren 225 piscines olímpiques a l'any que es tiraven. Era per si cada ciutadà de Xirvella tirarà 5 vegades la cadena del vàter per diversió. Entonces eso té una magnitud com important. Clar. Són 4,2 milions, com estava en la imatge de metres cúbics del Consorci, i clar, Xirivella és un dels principals actors del Consorci per població. Clar. Si voleu, això comencem ja amb la taula redona pròpiament dita i, com us dèiem, després de les intervencions dels companys i companyes tindreu l'oportunitat de fer qualsevol altra pregunta i Xavi també pot respondre a qüestions concretes sobre Torrent. També Víctor o jo mateix podem parlar des del punt de vista d'esta comissió d'anàlisi de la gestió del model, que és on s'ha debatut i on s'ha posat damunt de la taula aquest informe, aquest dictamen de l'entitat privada PWACS. El primer company dels que parlarà serà
Àlex Ruiz, que el tenim així al costat, que és exalcalde de Bellreguard i té una llarga experiència en defensa d'un servei públic com és l'aigua i vos pot explicar en primera persona com han sigut les circumstàncies que han ocorregut a la Safor, a la comarca de la Safor i en concret al seu poble, a Bellreguard. Li cedim la paraula perquè expliqui una miqueta la seva perspectiva. Bona vesprada. Primer que tot, vull agrair-vos el que m'hageu convidat a aquest debat perquè considere que jo soc un ferm defensor de que n'hi ha certs serveis i certes qüestions estratègiques i bàsiques que haurien d'estar única i exclusivament en mans públiques. I ara mateix tenim l'exemple del que ens està arrossegant amb la guerra d'Ucraïna la qüestió energètica. Per tant, tot això, totes aquestes energies que ens fan alçar-nos cada dia de matí haurien d'estar única i exclusivament en mans públiques. I a mi, si em permeteu, abans de res que anomenar el cas de Bellreguard, sí que tinc molts dubtes respecte al servei que presteu així amb Aigües de l'Horta, perquè, per exemple, si l'empresa subministra als pobles de Xirivella, Picanya, etc., a més de Torrent, el que no entenc és que no n'hi hagi una mancomunitat en comptes d'una empresa mixta, única i exclusivament de l'Ajuntament de Torrent i que sigui el ple de Torrent el que decidisca sobre la resta dels municipis de l'Horta. A més, una altra de les qüestions que tampoc entenc és perquè se crea una societat mixta amb data de caducitat, amb 25 anys, més 2 prorrogables, quan això hauria de ser les participacions de l'empresa, el que se troba a concessió, i no la pròpia empresa en si, la Corfa, per dir-ho d'alguna manera, que gestiona tot això. I tampoc el que entenc és en l'informe que heu passat és que única i exclusivament es valore aquesta qüestió en termes econòmics, amb el BAM, amb el TIR, amb el flux de caixa i tal, i que tanmateix allò que és bàsic en un servei públic, que és la qüestió social, és que ni tan sols s'anomena, no? I a mi, sobretot, el que em fa molta gràcia d'aquests informes és, per exemple, la qüestió de l'economia d'escala, perquè sempre les empreses privades recorreixen a ella, l'economia d'escala, i a Bellreguard ho patirem perquè a Bellreguard nosaltres tenim, el nostre municipi està dividit completament en dos, el que és el nucli urbà pròpiament dit, i després la platja, i dic que està dividit perquè fins i tot ens travessa un altre terme municipal, o sigui, físicament està separat. Per tant, a la platja, el que és la zona de la platja, ho gestionava Òmnium Ibérico i el que és la zona del poble ho gestionava Egebasa, que com sabeu és una empresa mixta també, que el 51% és de la Diputació i la part privada és Aguas de València. I Òmnium també pertany a Aguas de València, o sigui, una cosa semblant a Hidracua. I en la pràctica allò significava que una mateixa empresa, un mateix grup, gestionava tot allò. A nosaltres es deien, quan van començar tot el projecte de remunicipalització, que al nostre servei ells disposaven d'un administratiu i un llanterner, 1,2 exactament, per el temps que l'home estava de vacances i tal era substituït, doncs era un 1,2. I per què dic que em fa gràcia això de l'economia a escala? Doncs perquè així en l'informe, per exemple, diu que els costos d'aquesta secció seran un 10% superiors, mentre que en el cas de les modalitats de gestió indirecta es produiria un estalvi d'un 5% en les qüestions de personal, si no m'he enganyat. Jo us vull donar unes dades. En el tema de personal, són les dades de 2016, perquè són les dades que l'empresa ens va passar completament, perquè a més estaven publicades en el registre mercantil, des del 2010 ja no les va passar, i els vull comparar amb els de l'exercici 2020, que ja és un exercici, el darrer exercici que nosaltres tenim les dades tancades perquè vegeu. Nosaltres comencem
per posar-vos en aquest moment, comencem el projecte de remunicipalització del servei en desembre del 2010, que és quan el ple pren l'acord d'estudiar quin dels dos gestions ens interessa més. I assumim el servei en juliol del 2018. Doncs bé, les dades del 2016, en quant a personal, l'empresa diu que té uns costos de 109.240 euros. Nosaltres hem destinat un administratiu, un CEU, a aquesta qüestió, un administratiu que es dedica única i exclusivament al servei de l'aigua. La seva càrrega personal és de 29.135 euros. Com nosaltres no tenim capacitat, sabeu que som un poble de 4.700 habitants i per tant crear una empresa mixta, una empresa pública per dur això ens venia massa gran, institucionalitzar-ho d'aquesta manera ens venia massa gran, vam optar per un sistema més blanet que el que seria una concessió. Nosaltres gestionem tot el servei, tota la tasca administrativa directament des de l'Ajuntament i totes les qüestions tècniques separadament les tenim externalitzades. Què vol dir això? El servei de manteniment, el d'una empresa de llanterneria, a més local, que és una de les qüestions en l'àmbit social que també hauria de comptar. Després tenim el servei de lectura de comptadors externalitzat, el servei d'analítiques i el servei de consultoria, que tenim una consultoria també. Per tant, el que és mà d'obra que l'empresa destinava a aquesta qüestió, doncs tenim 29.135 euros per un costat i 52.380 euros, que és el cost de l'empresa del servei de manteniment per l'altre. Per tant, són, per arredonir-ho, 84.000 euros. L'empresa deia que li costava 109.000 euros. El personal que tenia destinat, que era un administratiu i 1,2 llanterners. Llavors, ahir veieu que l'economia d'escala, doncs, no sé, l'escalímetre, depèn de qui l'agafa, té unes mesures o en té altres. Els costos fixos del 2016 són 206.000 euros i els costos fixos nostres de 2020 són 174.000 euros. Total, els costos d'explotació de l'any 2016, n'hi ha una relació de costos que no vaig a relacionar-los tots perquè són molt puntuals. El total de costos són 317.000 euros, mentre que en 2020 nosaltres tenim uns costos de 324.000 euros. Són 7.000 euros més els costos que nosaltres hem tingut. Però per què? Perquè nosaltres fem reparacions. Nosaltres fem inversions. L'empresa no en feia cap, però cap de cap. Tret de que quan l'alcalde que va haver entre 2003 i 2007, que per més senyes era del Bloc Nacionalista Valencià, va imposar a l'empresa que destinarà €1 per rebut, o sigui, cobrarà €1 més per rebut per a dedicar-lo a les inversions de, per exemple, el canvi del fibrociment a polietilè, que com sabeu per directiva europea està prohibit. Aquests diners que l'empresa els ingressava quan ella volia són els que després se destinaven a, per exemple, el canvi d'aquestes canonades o altres tipus d'inversions. L'empresa no en va fer cap. Pel que respecta als ingressos, en 2016 suposen 339.000 euros i en 2020 439.000 euros. És a dir, que n'hi ha una diferència de 100.000 euros entre allò que l'empresa deia que ingressava i allò que nosaltres hem ingressat. I n'hi ha un rendiment, tenim un rendiment, un benefici, com se sol dir, en 2020 de 114.000 euros.
que nosaltres, òbviament, va destinat al servei integral de l'aigua, al cicle integral de l'aigua, perdó. Nosaltres teníem, la qüestió és que teníem nosaltres els contractes caducats, tant el del poble en 2009 com el de la platja en 2012. I a més teníem una economia sanejada a l'Ajuntament i en certa manera ens va ser bastant fàcil municipalitzar-lo, perquè es complien aquestes dues premisses. Bastant fàcil entre cometes, perquè, com us podreu imaginar, i a més en un gegant com Aguas de València, i que a més ells presten servei a 12 municipis més a Bellreguard, perquè allí l'aigua en alta, nosaltres en el poble la tenim mancomunada en la mancomunitat de municipis de la Safor, el que és el poble, i tenim un pou propi en el que és la zona de la platja. Per tant, nosaltres, en certa manera, ho vam tindre fàcil llevat de les pressions ja pròpiament dites de l'empresa, perquè una vegada municipalitzada, per exemple, us puc contar l'anècdota que en les nits d'estiu, i això està certificat, i ho tenim certificat, ens augmentaven la pressió i ens la baixaven per rebentar-nos les canonades per les juntes, que és la zona més fàcil de rebentar-se tota la xarxa. Nosaltres, parlant del rendiment hidràulic que teniu així, que en Torrent és bastant important, a Bellreguard el rendiment hidràulic era del 47%. Llavors, el 53% de l'aigua es perdia per les canonades i nosaltres tenim, en aquell moment teníem una xarxa de 45 quilòmetres i ara tenim una xarxa de 48 quilòmetres. El 27% dels comptadors, sabeu que n'hi ha una ordre ministerial que diu que la vida útil dels comptadors ha de ser màxim 12 anys, el 27% dels comptadors de Bellreguard, sols el 27%, tenia menys de 10 anys. Del 73% dels comptadors, el 69% tenia més de 20 anys. No n'hi havia cap tipus de control de la xarxa, cap tipus de control. Allí ells diuen que entrava un caudal d'aigua per la capçalera i el que se facturava era l'aigua que eixia. Ara mateix tenim 10 controls, o sigui, 10 connexions de la xarxa informatitzades que ens diuen en temps real el caudal que està passant per allà, la pressió que està passant per allà, la desinfecció que està passant per allà i a més hem sectoritzat el municipi en 6 sectors, la qual cosa ens suposa que si n'hi ha una fuita és més fàcil de solucionar. Però jo, al marge de tot això, el que considere és que el debat conceptual de fons de tota aquesta qüestió d'un servei públic és que no es pot argumentar en taules d'Excel, com fa PWACS, sinó que s'ha d'argumentar principalment si l'administració està capacitada per donar el servei amb l'agilitat que la ciutadania requereix. I en igualtat de condicions, si l'empresa està igual de capacitada que l'administració, l'empresa té uns costos generals i un benefici industrial que l'administració no. I tot això redunda després no sols en la qualitat del servei en si, sinó a més en tota la qüestió social. A Bellreguard no se talla l'aigua a ningú per falta de pagament i tot això se pot fer front des del benefici, diguem, que té el propi servei. I això és una qüestió que les consultores també passen per alt. A Bellreguard, des que l'aigua és municipal, no se li ha tallat absolutament a ningú, per molts diners que dega, sinó a més s'ha solucionat des de la qüestió social, des dels serveis socials
que és el que pertoca. Per tant, jo crec que el que sí que s'ha de fer és institucionalitzar el projecte, donar-li la importància que té, perquè estem parlant no d'un servei bàsic ja, sinó d'un dret universal com així està reconegut. I dimensionant el projecte, jo vos parlo de Bellreguard, un poble de 4.700 habitants, que amb 5 persones prenem les decisions que pertoquen per al servei. Evidentment, Torrent i a més tota la xarxa de municipis als quals dona servei és importantíssim en quant a les seues dimensions i la seva població. Per tant, n'hi ha que donar-li la importància que té i sols cal fer la feina que pertoca per a que el servei funcioni, perquè la resta passa per qüestions més fosques, perquè va haver una època, en els anys 90, que va estar de moda externalitzar serveis, i entre ells molts de l'aigua, però els ajuntaments s'oblidaren de què passava amb aquesta gestió. Jo crec que cap ajuntament, fins no fa massa, ha constituït comissions de seguiment de tots aquests serveis externalitzats. A mi, jo tinc un servei externalitzat, el servei està funcionant, no tinc queixes, tira avant. Però els 114.000 euros de benefici que Bellreguard va ingressar en el 2020, després d'haver fet inversions, des del juliol del 18 fins a ara, en el servei integral de l'aigua, en el cicle, nosaltres hem invertit 800.000 euros, perquè, entre altres coses, hem construït un dipòsit d'aigua potable amb cabuda de 800 metres cúbics que ens dona per a donar servei a la platja de Bellreguard, que aproximadament hi haurà una població en estiu de 8.000 habitants, més al municipi Guardamar de la Safor, durant 24 hores. No existia dipòsit. L'aigua eixia del pou i s'injectava el cloro directament en xarxa i d'ahir anava al consum. I no passava res. És que necessito un pot d'avui, per favor. I no passava res. Nosaltres vam municipalitzar el servei i jo tenia la inspectora de Sanitat totes les setmanes allà, fins al punt de dir-li que la deslleialtat institucional que ens estava fent ens semblava ja de jutjar de guàrdia. Això ho dic per el pes. Disculpeu. Disculpeu, però és que ja així de casa, així de Bellreguard, ja en la boca seca ja no me quedava més saliva. El dipòsit d'aigua que tenim nosaltres va costar 296.000 euros, però a més ho hem fet bé, hem fet un dipòsit, nosaltres compartim, si coneixeu allò, pràcticament les platges del sud de Gàndia formem una conurbació, eixim d'un carrer i entrem en el municipi del costat. Vam fer un dipòsit que podrà donar servei tant a Guardamar de la Safor com a Bellreguard. Per tant, hem fet un dipòsit dimensionat per a les nostres poblacions i a més ens hem estalviat uns diners perquè no havia de construir el seu Guardamar de la Safor i nosaltres el nostre, perquè quan nosaltres assumim el servei, que com us deia l'assumim en juliol del 2018, automàticament Egebasa ens talla les canonades i les formigona del pou que en teoria ens alimentava, que estava en la platja de Miramar. És un fet que nosaltres denunciem davant la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i encara estem esperant que prenga alguna mesura. No han fet absolutament res. Jo és que n'hi ha la connivència que n'hi ha entre certs estaments de l'administració amb aquests mostres de les empreses privades també ens semblen molt terribles. I això, el que n'hi ha és que creure's el projecte, institucionar-lo i donar-li la importància que cal. Jo ja no m'allarguem més i dono la... Gràcies.
Moltes gràcies, Àlex. Després d'escoltar una experiència d'èxit, no? En el cas de Bellreguard i totes les dades que ens ha oferit, volíem també veure altres àmbits territorials i en aquest cas hem convidat a la companya Pilar Castillejo, que és regidora a l'Ajuntament de Ripollet, que també és un ajuntament considerem de la mateixa idiosincràsia que podria ser Torrent, de l'àrea metropolitana d'una gran ciutat com Barcelona, en el cas nostre seria València, i a més forma part de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública i per tant pot donar una visió també d'altre àmbit. Clar. Primer de tot, agrair-vos que m'hagueu convidat. Fa molta il·lusió venir des de Ripollet a explicar la nostra experiència. Com deia el Pau, Ripollet és un municipi, tenim 40.000 habitants de l'àrea metropolitana, som també el cinturó roig de Barcelona, on no governa el PSC, perquè fa des del 2015 que estem governant nosaltres, perquè també és la mateixa zona governada en majoria de sempre, de tota la vida del PSC. Nosaltres som una plataforma ciutadana, no som un partit dels que surten a la tele, ens diem Decidim Ripollet, som una plataforma feminista, ecologista, d'esquerres, assembleària, que hem aconseguit treballant, fent feina formigueta al nostre poble, que la gent acabi entenent el nostre projecte. Jo en concret soc regidora de municipalitzacions, el que vol dir que nosaltres hem deixat molt clar quin és el nostre punt de partida pel que pensem dels serveis públics i com els hem de prestar. I un dels casos dels que estem lluitant és el tema de l'aigua. Quan el Pau em va dir de venir, jo vaig dir, però si no ho hem aconseguit, puc venir i ho explico, però és que estem aquí encara barallant-nos amb l'aigua. Però en tot cas jo crec que també és interessant compartir aquestes històries, perquè l'experiència, perquè portem ja molts anys darrere la municipalització de l'aigua i és bo compartir-lo i també sobretot compartir experiències com la de Bellreguard i veure tots els avantatges que ha comportat des que la gestió és pública, tot el que ens ha anat explicant de com han millorat la xarxa, de com estan invertint. És superimportant que anem explicant tot això. Nosaltres a Ripollet, quan arribem al servei, estava a punt de tenir un contracte del 68, imaginar un contracte ja més anys que tots els regidors que estàvem allà, i veiem que és un moment òptim per canviar la gestió d'aquest servei. Nosaltres entenem que és un bé públic i que el bé públic no pot estar en mans privades ni pensant que la seva manera de prestar-lo sigui per obtenir un benefici econòmic. Per tant, teníem clar que era un dels serveis que volíem municipalitzar. I comencem a treballar amb aquest tema i elaborem una memòria de canvi de gestió on quedava clar tots els beneficis, no només els econòmics, que han explicat molt bé, sinó tota la resta de beneficis que comporta una gestió pública d'aquest bé. Beneficis socials, com bé ha explicat, tot el tema que podem incorporar en tarifes, temes per lluites contra la pobresa energètica i de subministraments. Nosaltres amb l'estudi de municipalització vam fer un nou estudi de tarifa en el que contemplàvem una tarifa més justa, sortia un preu més econòmic per la majoria dels veïns, vam incloure molts més trams en l'aigua, de manera que no tenia el mateix preu l'aigua per consum diari que l'aigua que ja és un excés de consum i per tant fèiem una tarifa molt més justa. La fèiem també més justa perquè era variable en funció dels membres de la unitat familiar. Comptàvem que la tarifa mínima era uns metres cúbics determinats, però per persona. No és el mateix una unitat familiar amb 4 membres que amb 2. I a més, construïem una tarifa social on aquesta tarifa bàsica, la base, independentment dels membres de la unitat, però aquesta tarifa base era cost zero. O sigui, no havíem de donar ajuts socials per pagar o si no puc pagar, sinó podíem donar cost zero amb aquesta tarifa. No ho hem pogut aplicar, això ho tenim aquí al calaix guardat en el cas que aconseguim fer aquest canvi. També, i per mi també és un tema molt important, un benefici democràtic. No només aquest benefici social, sinó també un benefici democràtic, perquè en aquest moment i amb aquestes concessions, com és el cas de l'aigua tan antiga,
Des dels ajuntaments han perdut tot el control de què es fa i de com es fa, d'on inverteixen els diners o com els gasten o no sé què, i ens creiem els números que ens dona l'empresa. Allà ens presenta l'estudi de tarifes i ens ho hem de creure perquè hem perdut absolutament el control d'aquestes concessions tan grans, i en canvi nosaltres el que... És que se m'ha ficat un cabell aquí, estic tota l'estona... Sí, estic tota l'estona... Ara, perdó, ja està, ja paro. Com quan et ve la mosca aquella, no? I no para... Estava igual. Doncs, això que es deia, el tema dels beneficis democràtics també, perquè quan parlem nosaltres de la gestió pública ens agrada parlar també de la governança pública de l'aigua, i què vol dir rendiment de comptes, que puguem donar explicacions d'allò que estem fent, que vol dir donar transparència, d'explicar molt bé els números d'allò que tenim, tenir participació dels veïns i veïnes. Per mi és un dels temes principals aquest de la participació, perquè fa que una vegada... Nosaltres ara aquí estem de pas, ara estem governant Ripollet, vés a saber si tornen els socialistes, però si tu construeixes espais participatius on els veïns formen part de la presa de decisions, és molt difícil que això després es pugui revertir. Amb l'aigua no hem aconseguit, però sí hem creat una empresa pública, gestionem altres serveis. El Consell d'Administració de la nostra empresa municipal formen part d'aquesta empresa, d'aquest Consell d'Administració, tant els treballadors de l'empresa municipal, representants polítics, però també representants dels usuaris dels serveis que estem gestionant i representants del món empresarial, gent que en sap, perquè els polítics sabem d'algunes coses, però per gestionar una empresa segurament saben més els empresaris locals. Doncs també formen part d'aquest Consell d'Administració, no sigui la política l'única que dirigeix. I que els usuaris en formin part de la presa de decisions, d'on reinvertim els beneficis, de com variem els convenis laborals dels treballadors, forma part d'aquesta presa de decisions vol dir que i que ho fem d'un bé públic, d'un bé comú com és l'aigua, és molt important que estigui darrere de tota aquesta gestió democràtica, darrere de la gestió d'aquest bé. I també el benefici ecològic. Això que comentàveu de les pèrdues, no sé exactament si el vostre cas és així, però amb el contracte que nosaltres tenim actualment a Ripollet, aquest benefici, la retribució que està rebent l'empresa és un percentatge de l'ingrés general, però també hi ha una part que és respecte de l'aigua que compra. Tanta aigua que compra, un 7%, és la retribució que rep. Per tant, com més compres, més cobres. I d'aquí, que més et dona si l'aigua es perd, perquè hem de fer campanyes d'estalvi de consum o de... Senzillament, doncs, perdem tota aquesta visió que hem de tenir en contra de mercantilitzar aquesta gestió, donar-li que la base de la gestió pública sigui tant el bé comú com aquesta recuperació ecològica dels sistemes, que és el que ens permet sobreviure. L'aigua l'hem de mantenir entre totes, és un bé finit i per tant l'hem de cuidar, i aquesta visió tampoc no la té qui està intentant mercantilitzar-la i l'únic que va és a obtenir un benefici econòmic. Doncs tots aquests aspectes socials, democràtics i també ambientals intentàvem recollir-los a la memòria que vam treballar des de l'Ajuntament. Però la veritat és que tot això ens trobem amb diverses... És difícil, encara que tu tinguis tots aquests avantatges claríssims, municipalitzar un servei com aquest no és gens fàcil. Realment és complicat i requereix un temps d'estudis importants. D'una banda, perquè les lleis estatals ja estan fetes així. La LARSAL, des del 2012, ja explica que quan tu tens un servei que ha finalitzat el seu contracte, si el vols canviar la gestió i vols gestionar-lo de manera interna, has de demostrar que financerament és molt més sostenible al llarg del temps. O sigui, això econòmicament és millor. Aquestes coses que us he explicat a la llei no li importen gens, però econòmicament ha de ser més sostenible. En canvi, que la decisió sigui la contrària, no tenim que passar-la per cap estudi ni cap... En un despatx es tanca un alcalde amb el seu govern i decideix aquest servei s'externalitza i al dia següent ja tens un plec, ja pots treure un plec i licitar-lo. Treure concessions al carrer és gratis, són les lleis que ens han muntat aquest estat que clarament el que està buscant és la mercantilització dels serveis públics. Doncs
us deia. I en canvi els processos d'internalització són complexos i entenc que per ajuntaments més petits encara més, perquè has de fer estudis de costos, estudis de mercat, els expedients d'internalització de serveis són molt complexos i més en casos com el de l'aigua, en el que sabem segur que tindrem tota una colla d'advocats dirigits per totes les empreses aquestes que són la mateixa, doncs el dia següent darrere nostra. Intentant judicialitzar tot el sistema i posant por en molts ajuntaments perquè en municipis més petits els alcaldes veient el que se't ve a sobre amb temes de judicis molts diuen aviam on ens fiquem. I llavors al final estem parlant tant per aquestes lleis contràries com per les empreses que volen mercantilitzar i continuar aprofitant tot això, veient com s'està aquesta dualitat, aquest paradigma que és contra el que estem lluitant, en el que d'una banda tenim quina és la sobirania dels municipis i ens trobem a l'altra banda aquests interessos del sector públic. Al Principat que no conec bé la realitat d'aquí del País Valencià, jo crec que a la part del debat serà interessant que en parlem, però a la part del Principat el 50% de l'aigua està en mans privades, ara mateix tota la gestió de l'aigua, el 50% està en mans privades, però a més tota concentrada a la part de l'interior, que són pobles més petits on realment no hi ha un benefici econòmic. Tota la part de la costa, les ciutats grans, tot és privat. Tot és privat, perquè aquí sí que hi ha un rendiment, aquí sí que hi ha un guany. En el moment en què no hi ha un benefici, doncs no interessa. És com m'explicava abans el Pau que aquí, tot i tenir aquesta gestió mixta, hi haver-hi una part pública i hi ha llocs on no hi arriba l'aigua potable, on no hi ha abastament d'aigua públic. I dèiem, clar, perquè si el teu interès és el mercantil, si el que vols és treure diners, doncs aquí no invertim, que és el que nosaltres veiem en molta part de l'interior de Catalunya, com que aquí no hi ha benefici, directament se'n van. I hi ha molt més gestió pública a la part interior que no a la zona de la costa, a les grans ciutats, on tot és aigua privada. Però tot això, durant aquesta darrera dècada, més de 20 municipis hem aconseguit remunicipalitzar l'abastament d'aigua potable, un total de 300.000 habitants. Al programa de 300.000 habitants hem pogut canviar de gestió privada a gestió pública i en aquest moment ara mateix tenim 35 municipis que estan seguint el mateix camí. Jo crec que ara ja canvio aquestes xifres perquè justament des de l'1 d'abril a la comarca d'Osona han pogut muntar una empresa pública comarcal, gestionen 6 municipis de la comarca, 6 municipis petits on veus que on pots fer-ho bé mancomunant aquest servei, doncs han creat una empresa ja amb 6 municipis s'estan gestionant de forma pública. Però veieu que és un canvi continu i que igual que cada vegada tenim més notícies de municipis que estan fent aquest pas cap a la gestió pública, comencem a deixar de sentir municipis on s'està licitant el servei perquè ho porti una empresa privada. Aquí hi ha una certa batalla que estem guanyant. Jo crec que a base de compartir molt aquests espais, d'explicar-ho, jo crec que aquí hi ha una certa batalla que sí que l'estem guanyant, perquè tothom li està veient que Agbar, Suez, aquestes empreses, que al final són les mateixes a tot arreu, a Ripollet, a casa meva, és Sorea, però Sorea és del grup Agbar, que és del grup Suez, que és la mateixa, que al final són els mateixos grups empresarials que estan a tot arreu. Doncs cada vegada es treuen menys licitacions i són batalles que comencem a guanyar perquè es veu que aquestes grans empreses que estan cotitzant a l'IBEX 35 el que estan buscant és el benefici econòmic, que expliquem aquests canvis i amb l'èxit que comporta, cada vegada se li va veient més que realment el que hem de fer, apostar per aquesta gestió pública. I també aquest tema de la judicialització jo crec que és important explicar-lo perquè nosaltres estem aquí aturats per culpa d'això també. A Ripollet formem part de l'àrea metropolitana de Barcelona. Barcelona és de les grans conurbacions, les grans ciutats que encara estan gestionant l'aigua de forma privada. Berlín és pública, París és pública, Madrid és públic, o sigui, moltíssimes ciutats europees és públic.
Barcelona i tota la seva àrea metropolitana continuen encara amb aquesta gestió privada. Privada. El 2012, l'àrea metropolitana va constituir una empresa mixta a la que va, en principi, sense contracte i després va adjudicar, però d'una manera bastant irregular, la gestió. A l'àrea metropolitana som 36 municipis, 23 d'aquests 36 municipis es van gestionar a través d'aquesta empresa mixta. D'aquesta empresa mixta, el 85% del capital és privat. O sigui que és una cosa que ja és totalment irregular i fora de normativa. Doncs això que us deia. D'aquesta empresa mixta hi ha alguns municipis que no estem aquí dintre, que teníem contractes, com el cas que jo us he explicat, contractes antics i que encara estaven fora. L'àrea metropolitana, quan crea la llei de l'àrea metropolitana, fa un reglament per la gestió de l'aigua i amb aquest reglament ens deia que tots els municipis que estaven fora de l'àrea metropolitana, en el moment que haguessin finalitzat les nostres concessions, havíem d'anar a parar a aquesta gestió mixta, a aquesta empresa mixta, no havíem d'anar per aquí. Nosaltres li dèiem la clàusula d'absorció, perquè directament ens absorbia tots. El 2017 aconseguim canviar aquesta clàusula, a l'àrea metropolitana encara governaven els comuns juntament amb el PSOE, però el tema de l'aigua el portaven amb els comuns i aconseguim canviar aquesta clàusula. Llavors la modifiquem de manera que dèiem que els municipis que no estaven, fins que no es decidís de quina manera ens integràvem a la gestió metropolitana, podríem decidir com gestionàvem l'aigua. De manera que nosaltres, quan finalitza aquest contracte de 50 anys, que des del 60 i pico, als 50 anys ja no es podia prorrogar més, doncs comencem aquest procés d'internalització de la gestió, en base a haver pogut canviar aquesta clàusula del reglament metropolità. Agbar porta a judici aquesta modificació, la judicialitza i aquí ens surt una sentència on ens diu que la competència és metropolitana, no és dels municipis, sinó que la llei diu que la competència és metropolitana, que per tant els municipis no podem decidir quina serà la nostra forma de gestió i una cosa que fa bo és que diu que no podem entrar dintre d'aquesta mixta perquè s'hauria de licitar. L'àrea metropolitana hauria de licitar on anem a parar, si gestiona o si fa gestió pública, si fa gestió privada o quin tipus de gestió faria en aquest cas. Nosaltres, evidentment, no volem anar a parar amb aquesta empresa mixta. Aquesta empresa mixta, nosaltres hem calculat que el preu de l'aigua té un sobrecost d'un 350% respecte al cost de compra, la compra que fem a Aigües Ter Llobregat, que és l'aigua on comprem l'aigua allà a Catalunya, doncs el preu de l'aigua està un 350% incrementat amb tot de costos il·legítims no associats al servei. Agbar és una empresa que està vinculada a molts casos de corrupció, als casos Pokémon, als casos Púnica, als casos Petrum, on surt fent donacions a la majoria de fundacions de partits, també on dona diners a fundacions perquè fan un pacte de formació dels jutges del Consell General del Poder Judicial que després dicten aquestes sentències tan afavoridores als seus interessos. Doncs clarament nosaltres no volem entrar a formar part d'aquesta empresa mixta, sinó que després d'haver analitzat com volem que sigui la gestió, nosaltres volem una gestió pública. Comencem a treballar amb aquesta gestió pública conjuntament amb la resta de municipis que no estem dintre de la gestió aquesta de la mixta. Us deia que dels 36 municipis de moment només hi havia 24, doncs els altres que havíem quedat fora diem, doncs anem a començar a treballar amb una gestió pública mancomunada entre tots nosaltres. Quan comencem a elaborar una memòria de gestió respecte per valorar quin és el millor model de gestió, s'elabora un informe que sí que sortia que era millor la gestió pública, però així. Des de l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública elaborem unes al·legacions que presentem que després us les passaré perquè jo crec que hi ha moltes coses que coincideixen i que us aniré a veure a Torrent perquè hi ha casos en els que diuen les mateixes, anava a dir, no sé,
diuen les mateixes mentides sempre, no?, aquests consultors, perquè sempre van a dir les mateixes coses, després les podem comentar si voleu, perquè és que diem les mateixes, però igualment aquí sortia, doncs, són molt similars, perquè al final, com deien, els resultats dels estudis, doncs una mica fes-me'ls a mida, sortien resultats molt similars, però a favor d'una gestió pública. En aquest cas, com que surt un resultat molt similar, el PSC diu, doncs, això llavors no és un informe que ho digui, sinó és una negociació política. Surten d'aquesta comissió d'estudi i paralitzen la comissió. Aquesta és la situació en la que ens trobem ara, amb un PSOE que ha decidit que no vol que puguem gestionar de forma pública cap dels municipis, tot i que en teoria l'àrea metropolitana és una unió lliure de municipis, on s'hauria de respectar la voluntat municipal de la gestió pública, però veient davant de la realitat que és que es podria dur a terme aquesta gestió pública pels municipis que no volem entrar a la mixta, el PSC ho paralitza políticament. El PSC-PSOE paralitza aquesta situació, es dedica al filibusterisme polític, de manera que està esperant noves eleccions, nous resultats en els que previsiblement hi hagi les enquestes diuen que el PSC pot anar creixent i municipis on ara estan governant plataformes com la nostra o ciutats properes també de l'àrea metropolitana on la CUP forma part del govern i des de la CUP s'està lluitant també per l'aigua pública, doncs aviam si els números surten uns altres i poden fer polítiques diferents de cara a passat el 23 amb nous resultats electorals als ajuntaments de l'àrea metropolitana. I aquí és una mica on es veu aquesta combinació de factors que, d'una banda, la voluntat política de tirar endavant és important per poder fer canvis, però com les lleis de l'Estat, per una banda, que són totalment contràries, que no faciliten aquestes internalitzacions, les empreses que es prenen això que es prenen aquests serveis públics i a més serveis públics, com hem dit, que són de béns comuns, com si fossin territori propi, com si fossin coses seves i judicialitzen fins i tot quan ja no tenen contractes vigents, com qualsevol decisió d'un ajuntament, doncs ells hi fiquen aquesta judicialització per espantar tècnics i polítics i com després també els interessos polítics combinats amb aquests de privats, com hi ha interessos polítics que també fan que això es pugui paralitzar. Com d'una banda ens trobem, allò que dèiem, hi ha batalles que guanyem perquè veiem que no tornen a treure licitacions i perquè es veu que Agbar el que busca és treure benefici del bé comú, però com tenim una lluita difícil pel davant, amb tant empreses, interessos polítics, de partit i de l'Estat amb aquesta llei que ens configura. Llavors, superimportant que fem trobades com aquestes, xerrades com aquestes en les que compartim experiències d'èxit i expliquem també per què és necessari que municipalitzem aquests serveis públics i destapem una mica el monstre i destapem qui són els que estan gestionant darrere i per què no volem aquesta mercantilització de l'aigua. Després, si voleu seguir. Gràcies. Moltes gràcies, Pilar, per les teves paraules i per la teua visió i per l'esforç que has fet per a baixar des del Principat, des de Catalunya, a explicar la teua perspectiva. I ara volíem donar-li pas al nostre senador, Carles Mulet, perquè s'ha parlat en diverses ocasions de l'àmbit estatal, que també afecta, que també condiciona moltíssim les feines i les iniciatives que sorgeixen des de l'àmbit municipal i el convidem a que expliqui un poc la seva visió i sobre, no només també sobre l'aigua, sinó també sobre la resta de serveis públics que estan condicionats. Ara? Bé, bona vesprada. Jo també, com m'han convidat, dic, jo què tinc que contar-vos de l'aigua, no? Tenen poc. I no molt la gent, és l'últim, perquè moltes de les idees de voler aprofundir ja s'han dit, no? Jo, com a xicoteta d'introducció, per exemple, vinc d'un poble de 3.000 habitants, vam estar la passada legislatura governant i el tema de l'aigua, de recuperar serveis, va ser una de les coses que van dir. Vam veure que tenim un contracte de 50 anys que se va signar l'any 75 i que acaba en el 25.
I hi havia moltes queixes del servei, des del gust de l'aigua, el preu que era abusiu. També tenim aquesta sensació que hi havia moltes cases que se queixaven que tenien humitats perquè s'havien trencat les tuberies i arribaven. O, per exemple, un dia es venia l'empresa, es faxa allí en Castelló, tot Castelló es faxa, i es deia que tenia que fer un depòsit nou i que valdria no sé quants milions i el tenia que fer en tal lloc per la pressió. I tu, com a Ajuntament xicotet, no tenies tècnics que li poguérem rebatre això. I aquesta empresa, Faxa, no és únicament la que té du el subministre de l'aigua, crec que són el 95% dels pobles de Castelló, menys 2 o 3 que tenen xicotets, que tenen la seva capacitat. És la que té totes les depuradores públiques de Castelló, per exemple, o la que té tots els serveis de recollida de FEMS de Castelló. El principal anunciant de premsa, una empresa constructora, el cap de l'empresa condemnat per finançar la Gürtel al Partit Popular. Òbviament no vaig dir en cap premsa de Castelló perquè era el principal anunciant. I front a això dius, jo com a xicotet d'Ajuntament, què puc fer per a intentar revertir aquesta situació? Un cas curiós, per exemple, tinc un poble de 3.000 habitants. Quan en aquella època en què estaven tots bojos, dels anys, fa 10 anys, fa 15 anys, on hi havia urbanitzacions a tot la bèstia, en el poble se va voler urbanitzar una barbaritat que era Mundo Ilusión, que vos sonarà, de Marinador. Un poble de 3.000 habitants anava a passar automàticament a tindre 130.000 habitants d'estiu, 18 milions de metres quadrats. Clar, i de sobte l'empresa constructora, que era Marinador, també una altra d'estes, diu, no, però com jo soc l'urbanitzador, com això és una nova part del terme municipal, la gestió de l'aigua la vull fer jo, perquè això és un negoci segur, no? I al final van anar als tribunals i li van donar la raó a Faxa, que ell tenia el privilegi de, com aquest contracte era per a tot el terme municipal, amos i senyors damunt d'una aigua que no era dels pous tradicionals, sinó que era d'una desaladora que farien també diners públics i la gestionarien ells. Un poc per a dir aquesta sensació de moltes vegades impotència que tens. Dius, un poble xicotet, o ens mancomunem en els pobles del costat o no hi ha manera de poder fer aquesta gestió, perquè com comences de zero, no? I el problema que tenim són també aquestes lleis estatals que hem esmentat, no? Tenim unes lleis que vam posar el Partit Popular quan estava a Montoro que encara continuen en vigor. Unes lleis que te diuen que tu, encara que sigues l'Ajuntament en beneficis, no pots endeutar-te en més d'un sostre que te diuen. Tenim un problema, sí, quan al País Valencià estem revertint serveis, estem revertint els hospitals del Cira, l'Hospital de Torrevella, tenim un problema seriós, per exemple, en què fem els treballadors. Són treballadors que estan en una llacuna, que tu tens que assumir-los en el moment que revertixes, que han sigut treballadors d'una empresa que tu has assumit com a que ha revertit al sistema públic, però automàticament no pots convertir-los en funcionaris perquè no són funcionaris. I tens un buit legal tremendo, no? Tu assumixes competències de sobte, però tu no pots incrementar la despesa. Per exemple, que haguem assumit en aquell moment la gestió de l'aigua. Tenim diners de sobre en el banc, però tu no pots invertir en comprar maquinària, tu no pots invertir en crear plantilla, tu no pots invertir en res, perquè tenim unes regles encara que el que fan és fomentar la gestió privada. Tot allò que pugui ser un negoci, sabeu, la gent que està en política municipal, t'obliguen la pròpia legislació que encara estem mantenint en l'actual govern, t'obliga a que si vols donar un servei bo, tu no pots ampliar la plantilla del teu ajuntament, tu no pots generar més despesa de la que tenies perquè automàticament la subdelegació del govern de torn te la tombarà. De fet, la primera i última pregunta que li van fer al president del govern, perquè tenim molt poc de marge, va ser precisament això, que pensava fer per a derogar aquesta normativa que el que te fa és continuar fomentant la privatització de serveis. I bueno, dir que ho estàvem fent perfectament i que estàvem fent-lo molt bé. Partim encara d'aquest marc, encara que pareix que han revertit molt les polítiques. És molt complicat poder fer aquest tipus de reversions per part dels ajuntaments. Jo sí m'he apuntat no sé quantes fulles i després no sé el que diré, però bueno, també és un debat i també tinc més preguntes que això, afirmacions. Clar, quan vaig veure un poc el resum que feien, és una empresa privada que te fa un informe a la carta, perquè són informes a la carta. Justifiquen tot molt bonic, que com que és més rentable, que és més rentable. És que no... Una empresa privada, una empresa mixta, què és? Una empresa mixta és
part pública, el 61% serà públic, però el 49% serà privat, segur. I una empresa privada no és una ONG, és una empresa que vol treure beneficis. Per tant, van a intentar treure els màxims beneficis possibles, legítimament, òbviament, van a fer un negoci. I aquests diners que van a treure benefici, mentre que una empresa pública, ho sabeu, no? Pues, el cost és este i és este. Una empresa privada, si pot treure 10 cèntims més, els traurà. I aquests beneficis on van? Van a l'empresa privada, no van a revertir en el sistema públic, una altra vegada, no? Quin control, ho diu Adés, no? Quin control tenim o té l'Ajuntament en aquesta part que gestiona l'empresa? És molt bonic, l'empresa mixta, pareix bonic, no? Bueno, no és privada del tot, no? Qui porta la gestió? La gestió porta qui sap gestionar. Diran, no, tu no saps gestionar, tu eres alcalde, però tu no saps gestionar. Nosaltres que portem 40 anys en el negoci sabem on està la gestió, sabem com se fa. Tu fia de nosaltres i nosaltres te direm qui dirigirà l'empresa. I nosaltres te direm què fa falta per a l'empresa i te direm en qui tenim que contratar i te direm que tu tens que saber, per exemple, quina maquinària li fa falta o quin tipus de subministre li fa falta a l'empresa de l'aigua, ho sabem nosaltres que som l'empresa i aquí l'adjudicarem nosaltres, aquí podrem, no faràs un concurs públic com fa l'Ajuntament quan vol comprar material d'oficina a veure quina és l'empresa més econòmica. Serà la pròpia empresa, la pròpia gestió de l'empresa privada qui ho traurà directament als seus propis grups. No? Per tant, estem davant d'una mentira. No? És un sistema privat de gestió privada que busca un benefici i que no revertís els guanys que puguin haver en la gestió pública, no? en la pròpia xarxa. És més econòmic a l'empresa que hi hagin pèrdues que total facturarem o invertir en reparar aquestes pèrdues? Quins controls se fan realment del subministre? És molt important també això, no? L'exemple que contava Àlex. Una empresa privada, si tu no pagues el subministre, problema teu, te talla el subministre. En la gestió pública això no t'ho permetria mai de la vida. No? Han posat exemples. No? Clar, és molt complicat quan estàs parlant de... En el País Valencià són tres empreses que estan gestionant-lo, no? Que després saben que darrere estan tots els diners. I curiosament és una per província, no? I que totes funcionen exactament igual, no? És un monopoli. Ara, per exemple, portaran a ple en un informe, diran que la gestió mixta, que és molt bonic, és la millor, la més eficient. Bueno, en què ho compares? Com pots comparar-ho? Quins estudis reals has fet? Quan me costaria una factura si la gestiona l'Ajuntament? Quants llocs de treball generaria l'Ajuntament dignes? No? Perquè qui fica les condicions dels treballadors de l'empresa? Es fica l'Ajuntament o es fica l'empresa? Quina empresa optarà a aquest contracte després? Sabem, no? Que no podrà ser una cooperativa recent creada qui optarà. Optaran les empreses de sempre. No? I qui te marcarà el model? No, és que vull fer un altre tipus de gestió, vull estalviar aigua, vull fomentar no sé què, no? Serà el capital de sempre el que diran. I front a això, clar, veus que quina alternativa tenim, no? També això és la reflexió. Ajuntaments que sí que teniu potser més volum és més fàcil aconseguir-ho que altres que són més xicotets. Però en què vos enfronteu davant? En què s'enfronta l'alcalde de torn? Esteu seguint el cas, per exemple, de Barcelona, que l'han comentat un poc així de resquil, no? Diu, la versió que conta l'alcaldessa és que quan comença tota la batalla legal contra ella de no sé quantes querelles és precisament, quan nosaltres tenim una altra perspectiva, però és un poc la que s'ha traslladat, no? Quan en una consulta popular que se fa en Barcelona consulten si la gent estava a favor o en contra de municipalitzar el servei de l'aigua. I automàticament és una entitat d'estes fantasma que comença a fotre-li querelles. I clar, tots sabem el que passa, no? Que te cremen políticament. I justament és la mateixa organització que va fer la mateixa campanya contra l'alcalde de Valladolid quan també van municipalitzar el servei. Per tant, clar, molts diran, bueno, jo per què vull clavar-me en un embolic d'aquestes dimensions si sé que darrere tindré, m'amargaran la vida perquè són organitzacions realment perilloses, no? I que controlen tots els estaments, que darrere són multinacionals i darrere sabem que estem parlant d'algo molt gros, no? I és que estem en un període en això, en què moltes d'aquestes concessions que se van començar en els 70-80 justament acaben ara. És molt més difícil
tu rescindir un contracte que està en vigor, amb anys vista, perquè tens que indemnitzar a l'empresa per aquest guany que no, el lucro cesante que diuen, tot això que no guanyarà en 20 anys, o tens que tindre unes causes objectives de que dius, no, és que el servei que has donat és molt dolent i encara així tens que demostrar-ho, tu contra ells, que tu no saps gestionar l'aigua. En aquest cas, quan s'acaba la gestió, és que finalitza pel període, hi ha molts ajuntaments que estan així, no? I hi ha un debat, com han comentat des Pilar, a nivell global. Les capitals europees que estan ja veient que la gestió pública és molt millor. França, per exemple. París, perdó. París, per exemple, ha sigut un exemple de com en el primer any se va baixar dràsticament el preu de l'aigua, com ninguna persona va deixar d'estar de la bastida i com la gent ha percebut que la gestió ha sigut infinitament millor que no quan hi havia una gestió privada. Per tant, entenem que veuen un perill este oligopoli o este monopoli quan hi ha un debat clar. Per exemple, dades que m'havia apuntat, que entre el 2000 i el 2017 260 ciutats van municipalitzar l'aigua. I això també és un atac que s'escampa, perquè sempre hi ha hagut aquest mantra que la gestió privada era més eficient, que era millor, però quan tu veus que grans capitals estan gestionant-lo bé, que baixa el rebut de l'aigua, això se contagia i és perillós que se contagi. I front a això hi ha una reacció i entenem que estan en risc molts interessos. Què més m'havia apuntat? A veure, va. Estem convençuts, no?, tots, del tema de la gestió. Pues m'ho nega, no? M'havia apuntat això, idees així molt generals que imagino que tots compartim i tots ja partim d'aquesta idea, que una gestió privada sempre buscarà aquest benefici obvi i natural. I front a això, un poc també el veure com podem animar al cas concret de Torrent o altres casos a que donen aquest pas. Sabem que la decisió no serà, malauradament, la que Compromís pugui portar al plenari, que serà la decisió d'altres grups. Sabem que és molt complicat. No sé si com funciona. Jo sé que el cas concret de Facsa, que quan tenen això, tenen tots els serveis. Per exemple, el de neteja de les platges i alcaldes de tots els partits, quan se jubilen de la política, acaben en qualsevol d'aquestes empreses de Facsa. És que és molt complicat trencar això. Per exemple, m'havien apuntat el cas de Quart, que no sé si el coneixeu, que simplement per l'existència que havia tingut Compromís en fiscalitzar el que està fent l'empresa de subministre d'aigua, van veure que hi havia uns beneficis impropis anuals de l'empresa de 400.000 euros a l'any, que són molts. Dius, no rescatem el servei, però almenys que vegin com es estan estafant. Per això crec que és aconseguiu el que aconseguiu, que espero que tant de bo, que se pugui aconseguir la gestió privada, almenys que la gestió pública, almenys que se pugui fiscalitzar el que se fa en aquesta gestió privada, perquè fins ara ha sigut el que diu vosaltres, que ho gestionen ells, que són els que saben, i nosaltres a pagar. Que este any ha pujat un 2% el rebut perquè ho diuen ells, a pagar-ho, no? Abans parlaves de dades que m'han dit, que hi havia 211 municipis, que en el País Valencià hi ha 341 municipis en la gestió privatitzada i 211 en gestió directa. D'aquests 211 tots són menors de 1.000 habitants. Ajuntaments grans que m'han apuntat, que tampoc no sabia, que sí que tenen gestió pública, per exemple, l'Estat de Xàtiva, Sueca, Oliva i Xàbia. Són també exemples que es podrien servir. I no sé, jo crec que fem un debat, perquè tot el que pugui dir també ho sabeu vosaltres, que tenim encara un marc a nivell legal, conforme també ha dit Pilar, i un poc el que veiem, que es limita no únicament en aquests serveis, sinó a pràcticament tots remunicipalitzar-los. I no és una qüestió ideològica, dir, és que volem la gestió pública, perquè és que objectivament ho veiem, que una gestió privada directament es costa sempre molt més car, perquè algú té que tindre un guany econòmic. I, què sé, parlem tots. Segur que teniu alguna pregunta, no?
Moltes gràcies, Carles, per la teva aportació, i jo també penso que el més interessant és que la gent puga fer preguntes, que puguem interactuar i que realment hi hagi un feedback, no?, entre els espectadors i la gent que teniu una experiència directa i que podeu parlar en primera persona i en la pròpia pell. Doncs això, si teniu alguna pregunta, alceu el braç, intenteu parlar alt. Consol? Consol, és que com s'està gravant també, necessites el micro. Soc de l'Aquas, estem en Compromís, en l'oposició, i la primera cosa que m'agradaria saber, Carles, és que confirmaris si aquest quart del qui estàs parlant és quart de Poblet. Perquè com tenim també quart de les Valls, ens agradaria saber si és quart de Poblet el qui efectivament en un any ha tingut 400.000 euros, m'ha paregut sentir, és quart de Poblet, veritat? Val, no, per parlar en els companys. I després, Àlex, m'agradaria... Bona nit a tots. M'agradaria que ens comentares, perquè possiblement tu sí que ho coneixes, quina seria la situació que podríem tindre un poble com el nostre. Nosaltres tenim gestió privada en Aigües de València, però resulta que el nostre Ajuntament va cobrar l'avançament del cànon de 35 anys, amb la qual cosa després això es va dur als tribunals i teníem un deute de 6 milions d'euros, que no haurem acabat de pagar en el moment en el que s'ha de decidir si se fa públic i privat. Això vol dir que l'Ajuntament en aquest moment està treballant per a que seguís sent privat i així ho ha dit. Vol dir també que, segons l'última informació que tenim d'aquest trimestre, l'endeutament del nostre poble és del 110%. I bé, en totes aquestes dades ens agradaria saber si tu que has dut endavant, i més encara que ho has dut endavant en èxit, veus que per on podíem nosaltres tirar per a avançar en desprivatitzar o remunicipalitzar les aigües, perquè nosaltres ho veiem complicat i ells ho veuen molt clar de mantindre com a privat. Clar, home, molt clar ho tenen, perquè, a veure, allí jo ja és una qüestió personal que pense si aquest endeutament no està provocat, no? Però justament que aquestes empreses continuen en aquesta qüestió, perquè els avançaments del cànon van ser molt espectaculars a principis del 2000, no? I jo crec que Gandia està més o menys en un cas semblant, que va avançar 55 milions de cànon i que es van gastar el primer any d'obtindre el govern municipal. La qüestió és complicada perquè una de les qüestions per poder municipalitzar el servei és l'endeutament de les administracions, que no pots tindre endeutament, i l'altra és que els contractes estiguen ja exhaurits. Per tant, pot caducar aquest contracte, però si se li deu a l'empresa, a veure, això també, si se li deu a l'Ajuntament, jo entenc que aquest deute el pot cancel·lar amb l'empresa, no? Aquest avançament se li pot retornar, però l'altra és la de l'endeutament municipal, que ahí està més complicat. Quin nivell d'endeutament podríem tindre? Hauria d'estar dins del 110, que és el que permet en aquest moment, o hauria de... Nosaltres dèiem 23 milions d'euros en un pressupost d'enguany de 25. De memòria no t'ho sé dir, però en el moment que hi havia endeutament era molt complicat, independentment de la quantitat de l'endeutament, perquè, com deien els companys, les lleis afavoreixen aquesta externalització. Entonces, una manera de frenar-les és això. Allà darrere tenim una pregunta, i ella també.
Disculpeu, però la veritat és que tenim poc de temps perquè a les 9 tanquen l'edifici i aleshores anem a intentar ser breus. Sí, me oís, ¿no? No, es un poco... mi nombre es Vicente Monteagudo, yo formo parte de la sectorial de Compromís con el tema del agua. Antes de nada, felicitaros a Compromís Torrent. Soy consciente de que lleváis, entiendes, desde hace tiempo y años la lucha por la municipalización del agua aquí en Torrent y por lo tanto hay que levantar, entiendes, el dedo. Lo hablo por lo que está comentando la compañera. Es complicado, es complicada el tema de la remunicipalización. Hay poco debate social, pero os digo una cosa, Egebasa, que sabéis que es la empresa de la Diputación pública en el 51% y el 40% privada, y que gestiona 52 municipios, si hubiese voluntad política de la Diputación para comprar el 41% de las acciones privadas, en todo lo que significa el área metropolitana, podríamos tener una empresa pública que fuese competitiva, ¿entiendes?, ante las dos operadoras privadas de las multinacionales y podría ser un espacio perfectamente factible para que Alaquàs, Torrent, como opción política, cualquier municipio, entiendes, de la provincia de Valencia que forma parte, podría tener directamente la gestión pública, porque la Diputación Provincial no tiene una actuación política valiente para comprar ese 49% de la acción privada y poder disponer de una empresa pública municipal de ámbito provincial como lo era antes de la privatización del PP. La pregunta es si realmente hay voluntad política desde el gobierno de izquierdas, en estos momentos que se está gobernando el Botanic, para avanzar en la línea de una gestión política en ese ámbito. Posibilidades políticas, haylas. Es un problema de voluntad política y de presión social para poder ejercer ese tema. Después me gustaría comentaros alguna cosa por el tema de Torrent y ante la problemática que vais a tener ahora porque se finalizan los 2 años de contrato. Lo comentaré después. Moltes gràcies. Allà darrere n'hi ha una intervenció també. No sé si arriba el micro, David. No, igual respondo un poco a tu pregunta, porque yo creo que hay intereses internacionales que nada tienen que ver a nivel local. Entonces, lo que yo quería preguntar es, estas privatizaciones... ¿Se me oye sin él? Bueno, estas privatizaciones de los servicios públicos yo creo que se encuadran en la Agenda 2030 realmente. Entonces, ¿en qué medida esa presión internacional llega a nivel local en el tema del agua, lo de los bienes comunes, todo esto? Es lo que yo creo que responde a la pregunta de este hombre. És una pregunta... Bueno. N'hi havia també una pregunta, sí? Sí. Bueno, anem avançant en el debat i suposo que aquests temes també seran. Sí, hola, mira, el meu nom és Joanma, venim de Compromís per Serra. Serra és un poble molt xicotet que varen privatitzar l'aigua fa 6 anys en un contracte de 25. Nosaltres som un col·lectiu molt xicotet que no tenim representació, però que tenim molt clar el tema de l'aigua. I anem a començar una campanya i era volia preguntar-te per a on es començaries. Tenim ja el contracte no el van a donar, que ha sigut el primer pas, i què ens aconsellaries? Això. Per començar en la municipalització del servei. Per a on?
És que no n'hi ha algo concret, és que l'empresa, òbviament, va posar totes les traves que hi ha i per haver. Simplement, mira, un exemple per a nosaltres, quan el plenari ja ha pres la decisió de municipalitzar el servei, a l'empresa se li demana que ens facilite tota la documentació, perquè tota la documentació és de l'Ajuntament. O sigui, el titular és l'Ajuntament, no és l'empresa. L'empresa gestiona el servei. I en tots els serveis públics passa el mateix. Que tu externalitzes un servei no vol dir que deixes de ser el titular d'aquest servei i que tinguis l'obligació de fiscalitzar-lo. La cartografia de la xarxa municipal és pura ficció, la que ens passa a l'empresa. O sigui, no té res que veure la cartografia que hi ha sobre paper en quan es comença a fer-se el forat per reparar la xarxa. En la cartografia te diu que n'hi ha una canonada de 120 mil·límetres de fibrociment i n'hi ha una de polietilè de 60, i al revés a la resta del poble. O sigui, és pura ficció. Jo penso sobretot que el que n'hi ha que començar, i més en aquest cas, és en conscienciar a la societat, a la ciutadania, conscienciar-la de que l'aigua és un dret universal i a més un bé comú que ha d'estar en mans públiques perquè són els únics que li poden garantir aquest bé que no siga mercantilitzat. Nosaltres, és que és una qüestió molt anecdòtica, nosaltres, com li deien, n'hi ha 13 municipis de la Safor que l'aigua en alta la comprem al pou de la Mancomunitat. Aquest pou de la Mancomunitat està gestionat per Egebasa. Nosaltres som uns que per al casc urbà del poble comprem aquesta aigua en alta. L'any passat, aplicable enguany, es va augmentar la tarifa de l'aigua un 6%. Nosaltres al nostre poble no hem aplicat aquest augment. Nosaltres continuem amb les tarifes que ja venien. Ja venien des que nosaltres assumim el servei. No hem augmentat absolutament res, sinó al contrari. Una qüestió també molt cridanera és que nosaltres a la platja teníem una tarifa molt més barata que la del poble i el que hem fet és unificar les tarifes. Hem augmentat la de la platja i hem reduït la del poble. Per tant, ara n'hi ha una única tarifa que és la mateixa per a tots els ciutadans, independentment de si viuen a la platja o al poble. I a més hem introduït els blocs que anomenava Pilar abans, els blocs de consum. El primer bloc, el primer tram és fins a 25 metres cúbics i en la platja no existien. La platja era una tarifa que ells anomenaven normal. Era normal. En quant a la platja estan totes les piscines que n'hi ha i per haver per al turisme. Per tant, és un malbaratament de l'aigua que és per a consum humà en aquest sentit i per tant el que hem fet és introduir aquests blocs que penalitzen els grans consumidors. Per a consum humà, el primer bloc, si no recorde mal, està al voltant de 10 cèntims el metre cúbic. El tercer bloc, que ja són més de 60 metres cúbics, si no recorde mal, passa a 60 cèntims el metre cúbic. Per què? Perquè hi havia edificis que setmanalment buidaven la piscina. Llavors, jo el que penso és que tot això, tot aquest canvi en la consciència col·lectiva comença per conscienciar la ciutadania. Nosaltres, perquè deia també Pilar del tema de la democratització del servei, paral·lelament a tot això, fa un mes vam aprovar el reglament de l'Observatori de l'Aigua de Bellreguard, que és un mecanisme de participació ciutadana per a rendir comptes a la ciutadania i que, a més, siga aquest plenari de l'Observatori que decidisca, qui prioritza quines inversions van en el cicle de l'aigua. Per tant, involucrar en la ciutadania i que assumisca que és un bé de totes i tots és el primer pas que jo prendria. Tenim
Tenim una pregunta de Xavi i l'altra de Ricard i anem acabant per això, perquè a les 9 hem de tancar. Molt ràpid, bueno, Montagudos en així, però ell jo crec que sap la contestació, perquè ho hem estat parlant. Efectivament, la Diputació, si hi haguera voluntat política, què està passant? Per què no s'han fet ja en Egebassa del 100%? Senzillament, en les eleccions anteriors eren 9 diputats del PSOE i 6 de Compromís. Ara, com us digueren des del primer dia que estaven negociant, ara ells són 13 i nosaltres som 5. I a més 3 vots de Convergència, perdoneu per la similitud, de Ciutadans, tenen el govern garantit, mos passen lo dels bous mos ho tomben tot perquè fan pacte en el PP i està clar. No? Aleshores la situació la tenim molt difícil, prou que hem aconseguit que hi hagi un informe que posi damunt de la taula la quantia que ens costaria comprar el 49% de l'empresa o la venda del nostre 51%. I a partir d'ahí, en aquests ingressos, intentar crear aquesta empresa pública que poguera aixoplugar, donar cobertura als municipis que vulguin anar incorporant-se. Però el problema de fons, i això ve de fa molts anys, en Aigües de València és el PSOE. Per què casualment l'alcaldia eterna també del PSOE en Alaquàs demana aquests cànons i hipoteca que tingues que estan a l'empresa? Per què en el Consorci d'Aigües, que ara parlarà Ricard, que és un altre patidor com jo, en el Consorci d'Aigües de l'Horta, tenim les bronques que tenim les bronques i s'actua amb una actitud mafiosa per part del PSOE per a donar cobertura i cobrir a Hidracua a Aigües de València? Pues perquè el PSOE ahí, igual que en Castelló està el PP darrere, pues així en Aigües de València, bueno, anem a dir pressuposadament, perquè ningú no diga que he fet cap afirmació, però la realitat, per sus hechos los conoceréis, ¿no? I Ricard, jo li passe a Ricard. Jo efectivament soc de Xirvella, que és un dels pobles que pateix el Consorci d'Aigües de l'Horta, que curiosament s'ha renovat l'existència del Consorci més enllà de l'existència de l'empresa. El 2019 se va aprovar la renovació per 10 anys del contracte del Consorci d'Aigües de l'Horta per a que Aigües de l'Horta gestionarà l'aigua 10 anys més, quan en 2023 acaba l'existència de l'empresa i el que ens diuen és que l'empresa sí o sí ha de desaparèixer. Per tant, quan preguntem què passarà en 2023, el president del Consorci diu ja veurem i se queda més ample que llarg. Jo volia preguntar una cosa perquè parlem de gestió pública i sempre assumim que va ser millor, però és cert que n'hi ha també molts exemples de gestió pública d'empreses municipals que han acabat sent la contractació de personal amic de l'alcalde o del partit que està governant. Així, per exemple, una de les bases que utilitza el president del Consorci, que és l'alcalde de Picanya, diu és que gràcies al Consorci deixaren de perdre aigua i la gent tenia aigua en les aixetes. I això també ho diuen en Xirvella, per exemple, i tu has de dir, utilitzar, per exemple, Beniparrell, que és l'altre ajuntament menut que està en el Consorci i que no el deixen escapar-se, encara que ell vol eixir, però diu, és que jo licitava com a ajuntament una obra i me costava 10. La licitava via l'empresa i me costava 20 o 30, no? Però l'alcalde de Picanya te diu, però jo tinc les voreres molt arreglades, no? Però no saps a quin sobrecost ha tingut això. I l'altra pregunta directa és per Àlex, perquè tu has dit que ho considerem tota la gestió privada, que sempre ens diuen que és més tecnològica, que cal una adequació, tu l'has, diguem-ne, sectoritzat en empreses concretes que te fan això i que tu fas una licitació concreta d'això. La pega màxima tecnològica que ens fiquen és jo crido Aigües de l'Horta i en X hores està així i me du una excavadora i me fica un robot per dins de... Això com ho heu solucionat? O quin nivell li heu exigit al llanterner o a l'empresa perquè vos doneu un servei mínim de qualitat i tot això que encara que per més motiu de ser públic n'hi ha que exigir sempre? Nosaltres a l'hora d'externalitzar aquest servei en concret, que és el de servei de manteniment de la xarxa, que Egebassa també ens el cobrava, o sigui, també el tenia llistat en els seus costos fixos independentment dels costos de personal,
que eren 109.000 euros, n'hi havia 46.000 euros de manteniment de la xarxa. A nosaltres ara ens costa 52.000, no? O sigui que encara la diferència continua sent important per aquesta economia d'escala. Nosaltres el que tenim és un mínim de dedicació, crec que són 5 hores diàries del llanterner al servei de manteniment, 5 hores diàries dedicades a això, no? Independentment de que estigui a les 24 hores, no? Perquè a banda estan també el que serien les hores extraordinàries per si n'hi ha fuites i tota aquesta qüestió, però el servei és 24 hores. El servei del llanterner per a la conservació i si n'hi ha fuites i tal de la xarxa és de 24 hores. Nosaltres, evidentment, en el dimensionament de la nostra xarxa se va especificar en la licitació d'aquest servei totes les qüestions que creiem importants per a que el servei no estarà desatès. O sigui, nosaltres tenim externalitzat el servei de manteniment, com deia abans, el de lectura de comptadors, analítiques i a banda de la consultoria tècnica, i crec que ja estan tots, però és que no ens equivoquem, les empreses també subcontraten serveis. O sigui, la detecció de fuites era el que em faltava, la detecció de fuites d'Aguas de València, de Gebasa, la fa Obremo, que és la mateixa empresa que tenim nosaltres a Bellreguard, perquè es va quedar el contracte. Aguas de València té una empresa específica per a analítiques d'aigua, que a Bellreguard es va presentar i no va guanyar. També, a més a més, Aguas de València també es va presentar a Bellreguard al servei de manteniment i tampoc va guanyar. En aquestes qüestions, a veure, és que el que és important és que el mercat, afortunadament, avui en dia, tant de professionals com d'empreses, està el suficientment abastit per a prestar-nos tots aquests serveis i tindre tu el control del servei mitjançant un instrument que en aquest cas podria ser una empresa pública 100%, i tu externalitzes tots aquells serveis que a tu t'interessen, perquè, òbviament, un poble com a Bellreguard, 4.700 habitants, no poden tindre tots aquests serveis en plantilla, però tu sempre tens el control sobre aquests serveis. De fet, no estaven contents en el servei d'analítica i el vam resoldre i ho vam tornar a licitar, perquè no estàvem contents amb l'empresa que està prestant-lo. Una qüestió important, perquè deia abans de sanitat, abans d'entrar nosaltres, les analítiques es feien una vegada a la setmana. Quan vam entrar nosaltres, servei públic, sanitat, es va obligar a fer les analítiques diàriament. L'empresa tenia un cost de 5.000 euros anuals en analítiques, nosaltres hem passat a tindre un cost de 12.000 euros. Perquè sanitat es va obligar a fer-lo diàriament quan tenim un dipòsit que, parlant clar, pega un esclafit, no? Perquè a més encara no té 2 anys de servei. Però així tot ens obliga a fer analítiques diàries, que em sembla molt bé, però això és el doble joc quan qui és l'amo és l'empresa privada, per dir-ho d'alguna manera. Bé, i disculpeu, però se'ns ha acabat el temps. L'edifici tanca a les 9. Estaríem així xerrant molt més temps i aportant més debat, perquè veiem que sí que n'hi ha aquest interès per part de la gent. Gràcies, Àlex, gràcies, Pilar, gràcies, Carles, per les vostres opinions, per les vostres aportacions. Gràcies a tota la gent que ens heu acompanyat i vos emplacem a pròximes activitats que segurament aniran en la mateixa línia de defensar els serveis públics amb ungles i dents. Molt bona vesprada.